Ei, hola a tothom, sóc l'Andur, benvinguts a un nou episodi de Jedi Academy. Aquest cop és una missió que és a Bees. Bees, hem d'investigar un lladre de la força, no sé què collons haurem de fer a part d'això. No sé què es refereix, un lladre de la força. A meteorits? Asteroides? Són a les restes d'un planeta. I l'emperador va passar molt temps aquí, per tant, entenc que hi haurà molta força. Si això fos pres, podríem fer-nos una idea sobre com de poderosa és la Tavion. I'm going with you on this one. Rush disappeared near Biss, and it's too dangerous for anyone to go alone. Val, el Kyle Katarn vindrà amb mi. S'escaparà del bar, com ja sabeu, sempre és el seu sinó des del principi de la sèrie. Seguim, això no ho faré servir mai per res, em sembla, però vaja. Aquest sempre va bé. I un missilaku. Missilaku, sí, vinga, va. I comencem la missió. I don't sense the dark side here, Kyle. Me neither. That's not good. Tavion must have been here already. An Imperial Dreadnought. I'm gonna get us out of here. Ja fa estar. Got a beam on us. I can't break free. Okay, here's the plan. I served on one of these ships back in my Imperial days. You disable the tractor beam, and I'll trigger the ship's self-destruct. Ready? Mm-mm. Ready as I'll ever be. Sí, farem un altre YOLO. Un nou YOLO. Per a la posteritat. Ara. Què se suposa que fas, noi? Go! Go cap a on? I és cap a dalt, suposo. Cap aquí dalt. Vale, i els enemics, en teoria, on estan? Perquè se suposa que ens han capturat, deu ser a l'altra banda. I això què? Hòstia, tu, quin susto m'he fotut ara. Anem a mirar cap aquí. Ah, shit. Val. Un altre menys. Ui, això és una... això no ho puc matar. Seguim. Hòstia, bombes. Que no disparin. Fantàstic. Val, ara. Keep moving. Era per provar-ho només. Quina misèria. Misèria! Clau de seguretat. Molt bé, crec que puc avançar una mica... ui, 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 ui. Una mica així, d'aquest pal. Un pal. Has de córrer i fugir. Perquè realment de moment no trobo massa dificultat en aquesta missió. Hi ha soldats imperials normals i corrents. Sí que hi ha... sí que hi ha les torretes aquestes que no les puc evitar. Espera't. No cometré el mateix error. M'està venint un... ui, hola. Hòstia, què? No he jugat, aquest? Toma, entre els pebrots. Ah,
Hòstia santa, aquests no, tio. Vinga, va. Què, ja o no? Mare de Déu, senyor. La puta de l'os, tio. I tot per fer-ho més maco, saps? Un Sith, n'he sentit por ahí. Un Sith. Anem apanyats. El veig, no el veig. He donat la volta per aquí, ja ho sé, però... Mira, aquí hi ha un... I això què era? Tractor beam disabled. Good. Head back to the ship. I just need a little more time. Val, necessita més temps. Okay. Someone must have sent a distress. We've got incoming fighters. Hm? Val. No ha explotat allò. Merda. No afectarà pas, oi? No, queda massa lluny. Shit. Així, oi? Fantàstic. I aquí igual. Tres quarts del mateix. Som-hi. Gravaré, que em sap una mica. Estic abans d'un lloc important. Zona anterior, em sembla. Checkpoint, mira. Zona important. Estan atacant. No sé què m'has dit, m'estan disparant, noi. Per què collons ens dispara? No es veu res. Guardo. No és que es compliqui el joc, sinó que almenys hi apareix més varietat, també. Val, això de tancada. I això? Collons. Shit. Val. No l'he pagat, aquell. He fet un salt per evitar-lo i tot, o què? Bé. Ei! Ai, ho sento, robot. S'ha parat la música i tot, s'ha parat el so. Val. Crec que m'ha fet mal i tot, a l'explotar. Mira, aquí hi havia la merda aquesta, per curar-me. Bé, doncs aquí crec que ja ho tinc tot fet. Se deixo abans. És un rebel, ha dit? Bé. Som-hi. Em peten. Ara em seguirem petant.
Merda, tio. Protecció. No, tio, no. Oh, shit. Oh, shit. No, shit. Que estaven a sota esperant-me. Ah, no hi són. Tot no puja, va, maco. Bé. Intentaré sortir una miqueta, però no, almenys no baixar. Va, avanço. Tu has estat aquí a l'esquena. Ja ve el tio darrere. M'hauria de curar també, perquè m'estan fotent prou pinyes. Ràpid. Que venen. Fet bé, tu. Deixa Jesucrist. Shit. Oh, protecció. Merda. No ha funcionat aquest cop. Pugem, doncs, cap a l'objectiu. Ens estan atacant. Es mou molt la pantalla. Doncs, aquí. Som-hi. Pany. Oh, quina pinya més bèstia. Anem bé, de moment anem bé. Ep, i aquest què? Crec que ja està, no? Deu estar. Aquí és l'ascensor. Molt bé, aquí. Això ho he d'agafar jo. Fos cas que em pelin. Ah, tornaré a guardar un cop agafi això. 50 d'energia. I això. Bé, està buit. Que raro, no? Fiquen una merda aquestes buides. Val, sí. Si em deixo equivocar el botó, potser faig alguna cosa bé. Ah, el 98% de vida. Som-hi. Protegir. Em fa l'efecte que vindrà un sí d'aquells que tiren rajos. Perquè no estaré preparat. Va, per aquí no. M'està parlant el puto Kylie, no? No sé què collons em dius, tio. Oh, adéu. Mira, un que ha rebut sense voler. Per què ens ataquen els imperials? Això ha de ser una nau seva, no? Estan disparant? Vine aquí, podrit. Oh. Seguim. Sí, el que em deia el Kyle era que havia d'anar aquí per destruir les naus. Buah. Si m'ha fet recórrer tot això per matar naus. Molt bé. Sembla que ja podem tornar cap a la zona. Un robot. Què? Què ha passat? Val. No me'n refio. I això? Un ascensor? Oh! Un ascensor. Va, dispara'm si tens ous. Ah, mira, el final m'ha donat, eh? M'ha tret un punt de vida. Podrit. I això? Per què fiquen un aquí, sí? El més evident era agafar el de sota. Vinga, va.
Ja estic preparat. Això està a 8, en teoria. Collons! Val, vinga, va. Ho sento, noi. He de gastar bales. Val, ara què? Aquí he estat. Què m'ha dit? Que torni a la mateixa zona? Treu nou. Vinga, va. Estic preparat. Crec, sí, estic preparat. No hi ha ningú. Oh, shit! M'ha despistat molt al riure del puto Kyle. Val. Aquests cadàvers, també. Aquest sense cara. Val, crec que... Bueno, repartit una mica, suposo que hauré de baixar per allà. Ja ho feia bé, però... Bé, sí. Tinc el Protect, em guardo. Sóc un caguet amb segons quines coses. Uah, oh, sóc aquí. Ai, perdó. Ho sento molt, Kyle, però què fas sense... Ai, Déu. Doncs vinga, va, vine. Pam, explota. Ui, aquests també, evidentment. That was a close one. I've relayed the information about this to Luke. Good work, by the way. Gràcies, Kyle. Va, seguim. We've been getting reports of Imperial ships moving through Republic space. They may be mobilizing to assist the disciples of Ragnos. You probably have time for one more mission, but keep yourself available. Something big is going to happen. Alguna cosa grossa. Bé, aviat. Next mission. Next mission. Ja sabeu que vull fer totes les missions, així també les podeu veure vosaltres sense... que calgui que us baixeu el joc o el compreu o el que sigui. Així veiem tota la història també, tampoc està malament, millor que la pel·lícula. Sempre millor que la pel·lícula. Però va, ho deixem aquí, així, bueno, ho deixem aquí, així veiem quina és la següent missió. Armes de destrucció, Ord Mantle, són una mica de Tatooine, però vaja, ja veurem com... Ord Mantle, no era una ciutat de Tatooine? És un planeta o... Què era la ciutat? Però vaja, ho deixem aquí, ja sabeu, si us ha agradat prou, compartiu el vídeo, feu un marge ben maco, deixeu comentaris amb el que vulgueu, amb insults o coses del costat fosc amb el que vulgueu, i fins una altra. Adeu!